que no és la que s'emparca així com està ara, sinó que has d'aparcar la curva. Així de tot al revés, cap allà, has d'aparcar la curva, sí. Com... Bueno, sí, no, no, clar, cap. Per tant, va, ara està mirant cap a nosaltres, mirarà cap allà. Val? O sigui, tota invertida perquè guanyes espai de cap a l'altre. Perquè aquí, menjarem, passa per l'altre. Si no m'equivoco, hi ha alguna cosa més a la ciutat?